Bon dia. Avui hem anat a una oficina. Sabeu de quina oficina es tracta? Un banc? No, una caixa. Sí, una caixa catalana. Una caixa! Compte, és a punt d'entrar un client. Hola, bon dia. Bon dia. Vull fer-me un pla de pensions. Ja se sap, de vegades a les caixes els costa donar diners. Atenció! Arriba un altre client que potser té més sort. Bon dia. Bon dia. Voldria fer-me un pla de pensions. Perdó, és el costum. Doncs amb aquest tipus de contracte pot aspirar a una jubilació d'11 milions d'euros. Carai, així per la cara? Sí. Segur que hi ha lletra petita, en això. No. Res de lletra petita, ben grossa. I, a més, en Còmic Sans, que fa com més alegre. Algú de vosaltres sap quina diferència hi ha entre els dos clients? Un client normal. Un pringat. Un mana i l'altre no. L'altre és el president de la Caixa d'Estalvis. Sí, teniu raó, però no és la diferència més important. La principal diferència és que el primer haurà de treballar tota la puta vida fins als 67 anys per tenir una misèria de pensió. El segon, en canvi, encara que l'enxampin i l'inhabilitin per treballar de per vida... Oh! No, nens, no us preocupeu per ell, perquè tindrà un puto pla de pensions d'11 milions d'euros. Doncs jo de gran vull ser com el segon. Jo el primer. Tu ets un perdedor. Calla, neoliberal. I fins aquí la crisi econòmica explicada als nens, o als tontos. Perquè en aquesta crisi, els tontos som nosaltres.